Director General de Cultura, Ricard de Vicenç, amigues, amics, molt bones tardes. En primer lloc, vull donar salutacions especials a en Jaume Bonet, un dels patrons de l'usina. També vull disculpar en Albert Foré, director del Museu Marítim de Mallorca, que avui no ha pogut estar aquí amb nosaltres. Continuant amb el cicle de conferències sobre la Volta a Mallorca, amb el Lluís Sant Miquel, avui en visita don Teodor Suau, d'allà de la Catedral de Mallorca. El senyor Suau, que ha format part del grup de persones que conformen el llibre nou, ens ofereix un escrit inspirador i ple de saviesa, transcendent com tot que és immutable. Teodor Suau i Puig va néixer a Palma de Mallorca el juny de 1947. L'any 1971 fou ordenat prevere, després d'haver estudiat al Seminari de Mallorca. Posteriorment, es llicencià a Roma en Sagrada Escriptura. Tornat a Mallorca, va servir diferents comunitats parroquials. Fou rector del Seminari Major, director del Centre d'Estudis Teòlics de Mallorca i creador de l'Institut de Ciències Religioses. El bisbe Teodor Úbeda el nomenà canonge de la Seu de Mallorca l'any 2002, i actualment és el deià de la Catedral de Mallorca. Ha escrit una trentena de llibres i molts articles per a diferents revistes i publicacions. Senyor Suau, és tot un honor tenir-lo entre nosaltres, i sense més preàmbuls, disposats a escoltar aquesta tercera conferència dedicada a la Volta a Mallorca. Moltes gràcies. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies de la vostra presència, perquè amb un dissabte hora baixa venia a perdre aquesta estona d'agrair. No, jo vos agraeixo a tots molt cordialment. També vull agrair d'una manera especial a Sebastià, que és el culpable que jo escrigués aquest llibre, perquè jo desconeixia absolutament aquest viatge, aquest lleut i aquest senyor que el van fer. Però com totes les coses que no coneixes i llavors arriba un dia, arriba a la consciència, me va agafar molt. I vaig escriure un article, aquest folletet, aquest llibre que vaig anar petitó, que se titulava Navella Navegaràs, que és el mateix tema que és de la conferència d'avui. Atès que això és un cicle de conferències que té com a objectiu donar a conèixer, m'imagino, no? La peripècia aquesta, altres persones vos parlaran d'altres coses, ja vos parlaré el que ja vos parlaré. Me va demanar en Sebastià l'altre dia si volia PowerPoint, ja ja veig que som un home antic i per tant faré una conferència antiga, és a dir, a pèl. Però també ho he pensat que no aniria malament fer-ho així, perquè mos posaria un poc més acostats en aquestes persones que van fer aquest viatge, que ells no tenien mòbil, no tenien ordenador, no tenien res de la que nosaltres avui no podem viure sense ells i tenien un altre concepte de la vida. Crec que ells sí que creen en la paraula, amb això que jo ara estic fent, de dirigir-me a altres, només en la paraula. Ells hi creien més que nosaltres, perquè no tenien respost. Però així i tot, això ja ho he pogut comprovar, perquè nosaltres, tots els que veig que estem aquí present, més o manco, de la meva edat i més joves, molt més joves, tots venim d'una època en què, per exemple, la imaginació, la memòria, era molt més viva. I aquesta gent tenia molta perspicàcia, eren molt observadors, i és una delícia, això vos recomano que ho faceu, una delícia no sentir-me a mi, sinó llegir el llibre que ell varen escriure. Que no crec que pensassin que tingués l'èxit que està tenint, però que és una petita joia. Tant a nivell lingüístic, de la nostra llengua, abans de la gramàtica normativa, com també per tot el que si desplega allà de dins, la vida que bateia dins cada una de les pàgines d'aquest quadern. Bé, jo me dividiré aquesta intervenció meva, i si jo vol fer qualque pregunta, la me feix, si la sé respondre, la respondré, si no, o ho remetré en els que parlaran darrere jo, en tres moments. Primer, recordar-vos una idea que és d'un santanyiner, d'en Blai Bonet, que ell, un article que jo no vaig llegir, però vaig sentir a un sermó d'un monjo de Montserrat, distingia entre peregrí i turista.
El turista no vos he de descriure el que és, si voleu venir un dia a la Seu un dematí, a Palma, qualsevol dia ho veureu. El peregrí, però, és la persona que se deixa embolcallar, que se deixa penetrar, que se deixa prendre. El turista et soma o se dona de la fotografia. Jo em fa molta gràcia quan venen a la catedral i diuen tenim mitja hora. Doncs és mitja hora, que és que posta que vegis el portal. No? Tenim mitja hora, perquè entrem a un altre lloc que tindran mitja hora més i un altre lloc. I llavors s'enduen un caramull immens de fotos que no tornaran a veure pur mai. O que les mostraran als seus amics en gran dirgut dels seus amics, que les hauran de contar. En canvi, el peregrí és una persona que entaula, estableix un diàleg en la realitat que diu. No s'endú una càmera de fotografies, però s'endú moltes instantànies dins el cor. I això jo crec que és el que aquesta gent varen ser capaços d'aquí. Varen ser uns peregrins adelantats, gràcies a Déu, no uns turistes, però sí uns peregrins. A mi hi ha moltes coses que m'han sorprès d'aquestes pàgines tan velles, que ja comencen a tenir edat. Fa 125 anys, quan jo vaig escriure l'article només en feia 100. Ara han passat 5 com una exhalació. L'any 1899, amb unes circumstàncies molt distintes de les nostres, però també amb una situació que és igual de la nostra. Eren homes, no hi havia dones en aquest lloc, no? Però en aquell temps ja sabeu que no s'usaven les dones amb aquestes coses, però sí que eren persones amb les quals nosaltres sí que podien compartir sense cap dubte un mateix delit de viure. Jo m'agradaria començar aquesta reflexió amb una referència a l'època que varen viure ells, no? Perquè de vegades ho donaven per sabut i no sempre m'ho donaven compte. 1899 és un any interessant, darrer d'un segle, principi d'un altre, nosaltres ho hem viscut en això, recordeu, l'any 2000 era com un mite, ja ha vengut l'any 2000 i no m'ho han donat compte, ja som el 2024, ja feim el primer quart, l'any que ve serà el primer quart d'aquest segle. Però sempre els canvis de segle tenen una certa peculiaritat. S'acta, fixeu-vos, firmen un acte del projecte dia 25 de juny, i, amb molt de sentit de sumó, se dirigeix a una persona important que ells anomenen la vostra real butza. I hi posen la signatura en pseudònim Pep Fam Gallina, Tià Dijuna i Toni Desenat. L'any 1899, fa un any que el Birba Campins és per aquí. El Birba Campins suposa per la nostra història una inflexió. Hi ha vegades que hi ha persones que tenen una importància important dins la vida nostra. I el Birba Campins, en Pere Joan Campins, que té una història molt graciosa que vos contaré, perquè no vos adormireu de tot d'una, no? El Birba Campins tenia un germà i una germana. Son pare era professor de piano, que vol dir que se menjava ses ungles. I sa mare tenia una botiga de vendre a sa plaça aquella, que allà ara hem posat una làpida fa un parell d'anys, quan va ser l'any 15, el seu aniversari. I aquesta família varen cridar els fills i les varen dir, mirau, sa filla la casarem. No? Pels fills tenim dos més per una carrera. L'altra en el seminari. I en Pere Joan, que m'apliqui el segon, se'n va anar cap en el seminari. I ell va dir sempre, un dia ho va dir en el seu ajuda de càmera, que l'ajudava a vestir, en un moment d'aquestes d'intimitat, li va dir, jo, la meva verdadera vocació era d'arquitecte. I aleshores se va trobar en un edifici que era la catedral, a on hi podia somiar i a on hi podia fer, i va fer, de fet, una cosa que nosaltres avui encara agraïm molt. Bé, quan aquest senyor era birba de Mallorca, a Madrid la reina era la reina de regent, Doña Maria Cristina, sa mare d'en Alfonso XIII, i esposa d'en Alfonso XII. Fins a 1875, que el viatge ja havia acabat, no va començar en Alfonso XII, que va néixer pòstum. O sigui, va néixer en Alfonso XII, no, perdó, va néixer en Alfonso XIII, que en Alfonso XII ja era mort. Tot el país allà esperant si seria un home o un nen o una nina, perquè si hagués estat una nina hauria estat una catàstrofe dinàstica. De fet, van durar poc, però ja els va anar bé.
Aleshores, doña Maria Cristina era una reina que tenia certes, certes, així com pot tenir una reina, simpaties per liberals. I aleshores, aquesta època, que va ser ella reina governadora, en nom del seu fill, és una època difícil. És una època de molt de canvis. Aquí a Mallorca no vos penseu que se'n donassin molta compte, perquè nosaltres vivíem completament d'esquena en el país. Quan va morir en Carlos III, van estar un mes a Sabreró, a Mallorca. O sigui que se passaven el dia resant per ell i estava cansat de ser mort. Ho hem de dir perquè no és com ara, que el que passa, en el mateix moment que passa, quasi si ja no, si ja és periodista no ho diu, ja perquè és un mal periodista. No, llavors, ell no se'n devien entrar. Però sí, sí que hi havia coses com, per exemple, les siguients. Hi havia un grup de persones. Pensau que en Pere Joan Campins el varen fer birba per agost, el varen beneir o consagrar per agost, i per setembre ja tenia un pla d'estudis nou per seminari. A on hi havia anatomia, l'explicaven el cor de l'home i de la dona, a on hi havia física, i a on hi havia història i llengua mallorquines. Perquè ell tenia una idea molt clara. Si volem mantenir la nostra identitat, ha d'haver mandos intermitjos. I llavors, mandos intermitjos eren els capellans. Avui ja no és així, però llavors ho era. Però va tenir la sort, aquest home, no només de ser ell una persona excepcional, sinó de saber-se rodejar de gent també excepcional. I varen fer un equip, que els anava fent canonges, perquè eren els seus col·laboradors immediats, Toni Maria Alcobé, Miquel Costillobera, que no eren canonges, però eren també molt importants, Maria Antònia Salvà, Salvador Galmés, Llorenç Ribé, persones, però Llorenç Ribé mor 1952, que ara pot haver gent que l'hagi conegut, no? I totes aquestes persones eren contemporanis dels que varen fer la volta a Mallorca amb aquell lleut. L'any 1798, poc abans, se funden les Germanes de la Caritat. I l'any 1856, quasi 100 anys després, les Germanes Franciscanes Fies de la Misericòrdia, que varen aconseguir que Mallorca fos un del lloc de l'estat espanyol on hi hagués menys analfabetisme, sobretot entre les al·lotes, perquè les mostraven costura, quan jo era al·lot, però no ho recordava, anàvem a costura, nosaltres també anàvem a costura, no ens ensenyaven a cosir, però ensenyaven oracions, ensenyaven l'història sagrada, ensenyaven a llegir. Palma tenia 62.000 habitants. 62.000. I ara una barriada les té. I la part forana, 181.000. O sigui, un poc més del doble. No? La gran majoria de la població activa, sobretot de la part forana, era de l'agricultura. Fixeu-vos, el jornal d'un treballador del camp era 1,50 pessetes dia. O sigui, un jornal d'un pagès del camp, si anava a jornal, i si no anava a jornal, podria ser millor o podria ser pitjor. Però era 1,50 pessetes. I el blat valia 100 pessetes a 100 quilos, o sigui, un quilo, una pesseta. Una tercera part del jornal d'un dia. I la carn, més o manco, valia 1,50 pessetes al quilo. No era una societat privilegiada, ni tampoc com si fos el cel de la terra, no. El que passa és que normalment, i això d'altres ho sabem, quan tu no ho passa malament, no s'entén fins que ho ha passat. Quan altres ara mos conten coses de quan eren seminaristes, diuen com és possible que comptes això, però quan ho aguantàvem no m'ho donaven gaire compte, entre altres coses, perquè per tot era per l'estil. Dins d'aquest marc, sempre don Miquel Clà era molt amic de don Toni Maria Alcobé, tots aquells capellans que encara que estaven a la part forana, llavors era, a la capellà era molt distint de la que és ara. Molt. Per exemple, quan jo me van fer canonja, se va morir el cap de potents un canonja, que és l'estadística diu que se'n moren dos o tres cada any, bueno, però se va morir un, i mos van fer, vaig veure que firmaven tots un llibre perquè li havien dit una missa. I vaig tenir la curiositat de mirar aquest llibre que estava començat 1827. O sigui, bastant antes d'aquesta excursió. L'any 1827 vaig comptar 126 firmes de capellans només a la seu. Ara gairebé no som tants en tot Mallorca.
no sé com ho feia, el degà de llavors per mantenir, per governar aquest cremull de capellans, que devia ser molt difícil. Però perquè vegeu un poc, clar, ser capellà llavors, sobretot, era quasi sinònim de ser una persona que o bé se dedicava a l'agricultura, que n'hi havia molts, altres a jugar cartes, que n'hi havia molts, i un grup numerós, però bastant numerós, se dedicaven a temes culturals, en tot el sentit ample que pugui tenir aquesta paraula cultura. Sense cap dubte, la creació d'aquest grup de santanyiners que varen fer aquesta volta en el Llut eren certament homes que no vol dir que el capellà les dirigís. Això se veu molt clar. No era el capellà el jefe d'aquest grup. Era un grup de persones en les quals hi havia un capellà. Que llavors sí que les recordava que havien d'anar a missa i coses d'aquestes així, però això és un altre tema. A mi hi ha hagut moltes coses que m'han sorprès d'aquestes pàgines. Però sobretot, segurament, i és el que vull compartir amb altres, una vegada situat, molt breument com veig, dins les grans coordenades històriques de l'estat espanyol i de Mallorca en concret, aquesta gent com varen viure, què les va suposar i que varen ser capaços de construir sense donar-se'n compte. Perquè aquesta coletilla, sense donar-se'n compte, me sembla molt important. A vegades les coses més decisives són aquelles que feim sense que m'ho donen compte. I ells jo crec que varen aconseguir crear un estil i ho diuen i ho escriuen. I ara jo vos n'aparlaré. La primera cosa que me crida l'atenció és que se tracta d'una cosa curiosa, vull dir estranya, de tenir s'acudit, de ficar-se tot dins un barco. Pensava que un lleut, per gros que sigui, no deixa de ser un lleut. Eren molts que colcaven en aquell lleut. I devien estar estrets. Però tots hi dormien, i tots feien, i menjaven, i feien el que havien de fer. La primera característica que tenia, com varen tenir ells aquesta corolla? Per què se varen decidir a fer això? Seguríssimament per dues raons. Una, per l'aventura. L'aventura que suposava amb una vela, i coneguent els vents i els rens i totes aquestes coses, anar donant-se volta a una illa, cosa que sempre té, clar, a Menorca ho fan més perquè és més petit. Donar-se volta a l'illa és una cosa que sempre ha tingut una fascinació i una simpatia. I, per tant, aquest amor a l'aventura no hi ha dubte que se li ha de posar com a causa principal. Però n'hi ha una altra, en el meu entendre, que se desprèn de la lectura atenta del quadernet que el varen escriure, que és la voluntat de fer una experiència en comú. És una obra coral, aquest viatge. Així com avui en dia fan o arriben en el port de Palma, perquè és l'únic que les vol, aquests barcos immensos, que jo crec que us haurien de prohibir, però que són uns barcos immensos, però que precisament perquè són immensos, són molt més que aquest grup que van anar amb un llop, no se coneixen entre ells, poden estar més plegats com visquent dins un mateix àmbit petit i no conèixer-se, o conèixer-se només molt superficialment, ells no. Ells fan una història coral. Coral significa, sense cap dubte, que varen fer una cosa en conjunt. La prova més curiosa és que ells, a l'hora de programar, perquè hi van dedicar molt de temps a programar aquesta excursió, senyal que li donaven importància. Però està escrit en el quadernet que quan ells programen lo concret, és una gent sàvia. Un savi és aquell que sap crear situacions noves sense por en els problemes i cerca solucions quan se presenten els problemes i la troba. Ells preveien que hi hauria problemes, com totes les coses que fan les persones humanes, però en el mateix temps varen voler, d'alguna forma, crear instruments i actituds per resoldre-ho. I el primer que fan és donar-se una organització. Empleen un símil que a mi m'apareix molt ben aconseguit, que és el de la casa, diuen. Una casa, per ser el que diuen una bona casa, diuen ells,
ha de reunir unes quantes condicions essencialíssimes, que són, fixeu-vos, bons fonaments, bona escala, consideren que una casa ha de tenir pis de dalt i pis de baix, una bona escala, si no hi ha escala no hi ha pis de dalt, bones parets, teules ben cuites, que si plou no hi hagi goteres, bon rebost, bona llenyamada, diuen ells. Llenyamada significa que es portam i tot has de ser una llenya que no s'acorqui. Grans finestres, estaques corresponents i bon portam. I llavors, a partir d'aquest símil, ells van distribuint les feines que cada un farà a dins la barca. Bons fonaments, és a dir, principis en la seva constitució i ordre en la seva vida. No diuen, anem i ja veurem què feim. No, diuen, si voleu que aquest viatge acabi bé, hi haurà problemes. No mos fan pocs problemes, però les hem de saber resoldre. I diu, primer de tot, bons principis. Per tant, ha d'haver un que sigui el cap que s'afegeixi en el cos d'aquesta reunió. Diuen, aquesta reunió, 7 o 8 o 10, són el cos, però hi ha d'haver un cap. I en aquest li direm comodor, que això és una paraula que m'imagino que està agafada del llenguatge dels mariners. No? I és en Nicolau Clar. Segurament devia ser una persona que les manesqués una garantia de que tenia coneixement. Però fins a vots imatge. Han de cercar un cap perquè, si no, no anirà bé. I farà de comodor. El comodor, tenc que entès, per la que n'expliquen altres articles d'aquest llibre, que és aquell que traça el viatge, que mira si la brújula si funciona, mira les estrelles, etc. Bona escala. Dues direccions necessitem. Una d'ordre moral, l'altra d'ordre material. Direcció moral és perquè les coses funcionin bé. Si direcció material és que el rebost sigui ple. I en això hem de fer un capità. El comodor és un. El capità és l'altre. El comodor seria l'universal. El capità és el concret. I aquí li diuen Jaume Antic. Bones parets. Ells diuen que bones parets és bona administració. Per tant, ha d'haver un bosser. És una paraula que avui en dia no l'empleen gaire, però que té molt de sentit. En el seminari hi havia un bosser. I hi havia, a la Sapienci, hi havia una caixa amb tres claus. Una la tenia rector, l'altre la tenia l'administrador i l'altre el bosser. I només quan tots els tres rodaven se podia obrir la casa perquè no robava ningú. I aquí diuen, no, hem de nomenar un bosser que sàpiga guardar sense gastar, ni deixar-se robar un sol cèntim dels que la nostra confiança en ell hagi dipositat. I aquí és Llorenç Bonet. Un bosser. Taules ben cuites. La teulada, etc., explicaré el que ha de ser, ha de viure més que nosaltres. Això és una intuïció que la trobo molt guapa. Diu, la teulada fa que una casa, com que lleva la humitat, que analitza l'aigua quan plou, tura el sol i, per tant, no roga tant el llenyam, diu, una bona teulada permet que la casa duri, diuen ells. Diu, aquesta aventura nostra ha de viure més que nosaltres i, per tant, hem de fer una crònica. Qui és el cronista? El capellà, que s'ha llegit i escriure, en Miquel Clar. Bon rebost. Sense rebost de la història. Diu, l'abundància mai no és un defecte. Aquí no prenem el continent pel contingut, sinó el contingut pel continent. No necessitem escudellers amb puntes, no necessitem una vaixella de plata, sinó qualsevol cosa per posar dins la vaixella. Qui és de nosaltres que vulgui partir sense rebost? Ningú. Necessitam un reboster, que ha de ser en Marc Vidal. Bona llenyamada. Aquí sí que voldria que concentràssiu totes les vostres potències. Bona llenyamada. Si pels altres, si per altres parts podeu estalviar un cèntim, no el planyeu mai pel tions. Els tions aguanten el sòtil. El sòtil aguanta la vida de l'home. Què és un sòtil sense tions? Un rebost sense cuina. Per tant, necessitem un cuiner. I fan un cuiner i trien en Toni Vedell. Aigua forta.
el nostre municipal, diu. Aigua forta significa l'aigua a una casa com natural. Tan essencial és l'aigua a una casa com natural és l'home per la pròpia defensa. No ho sentit per la mai de pirates, on ni sol haver més és a la mà. I de bona, el nostre vaixell no trobava que estaria bé que també dugués força armada. Ja és de raó, no fos cosa que hi haguessin dins les arpes de qualque milà d'aquests que ens tragués amb una xuclada. Tan forta ha de ser la nostra defensa com forta ha de ser l'aigua de vena. Pues agafen aquest símil, no de cisterna, sinó de vena. Això que ha de ser el nostre municipal, que és en Jaume Cavallot, diuen aquí. És a dir, fixeu-vos, han de posar un municipal. Si creuen que necessiten un municipal, és perquè qualque vegada estaran a punt de pegar-se. Lo important no és estar a punt de pegar-se, lo important és que no se peguin. No? Grans finestres, vol dir bona ventilació, comunicació en la part de fora. Necessitam un intrèpid. No sabem exactament què vol dir aquesta paraula. Un intrèpid, llegint el conjunt del llibre, vol dir qualcú que en visitar un poble, ell o bé s'assabanti amb arribar, o s'hagi assabentat abans que cal visitar, quines persones les poden explicar la història del poble, clar, el capellà tot d'una va veure rector. I és molt curiós que tot d'una que arriba en un poble, el primer que fan és anar a missa. Tota la tropa. Diu, necessitem un intrèpid, Pere Bordoi. Intrèpid, com vos dic, és una persona que d'alguna forma les vagi preparant les visites culturals en els pobles. Bones cambres, diu, vivim a la mà, aquesta excursió ningú de vosaltres no ignora, que ha de tenir per carretera la mà. La mà és una guitarra ben trempada. Qui de nosaltres no s'ha estaciat 100 voltes davant la majestat encantadora i divina sublimitat del seu moviment, la mà, però també saben que la mà és traïdora. Necessitam, idò, una veu que se senti de totes parts. Necessitam un instrument mediador entre la mà i nosaltres. I aquí li diuen cornador. Cornador és un que toca el corn. Això aquí no sé si ho feien. A Falanich, sí, quan jo era al Lot, quan hi havia, no cada dia, però quan venien a vendre peix, tocaven un corn. I les senyores, o les criades, sabien que hi havia peix per vendre. El cornador és aquell que els havia de... Però ells el defineixen com un instrument mediador entre la situació de cada un i la situació de tot. I finalment necessiten un sastre perquè posi les coses a passar si s'espanyen, i un cobrador. Bien, cada un d'ells té la seva feina, com veus, i a mi m'apareix que això dona més que peu per dir estem davant una gent que volien fer una cosa, avui en dia diríem, amb equip. Llavors aquesta paraula no l'empleaven perquè no tenien aquests referents, però volien fer una obra, m'agrada més aquesta altra expressió, una obra coral. Un coro és aquell que tothom canta, però tots fan una mateixa veu, com aquell que diu. Però, si no són dirigits, se converteix en un galliner. Per tant, veus, primer valor o primera cosa que nosaltres podíem tal vegada aprendre d'aquesta gent, quan se disposen, és el realisme. Jo crec que aquesta és una de les coses que avui en dia mos falta més, realisme. O sigui, tenir la capacitat de dir les coses pel seu nom. Amb facilitat, les ideologies negatives. Hi ha un llibre que a mi em va agradar molt llegir, que el títol està en llatí, però no està en contingut. Lingua terci imperi, la llengua del tercer Reich. I és un jueu que escriu dos anys després d'haver guanyat la guerra, haver perdut la guerra en Hitler, però escriu un llibre interessantíssim sobre els canvis de paraules que va introduir el nazisme Alemanya. Per exemple, perro judío. Ho deien en alemany, deu sonar pitjor que encara que en castellà, però ell no deien això és un jueu. Sempre deien un perro judío. Clar, a força de dir-li perro judío, arribes a creure que ves un ca i el tractes com un ca sense escrúpols. Les grans ideologies, sobretot les més negatives, les dictatorials, canvien el nom de les coses. I sobretot, avui que estem en una època dura, políticament parlant, prometen paraïsos artificials que no poden donar. Nosaltres tenim el pecat original i som pecadors. I llavors jo sóc, no n'hi ha un altre.
I jo som aquí perquè no n'hi ha un altre, però jo, si jo no fos que sigui un altre lloc, ara no hi som. És a dir, el realisme és la capacitat de dir les coses pel seu nom. Ell no cometen l'error de dir farem un viatge que serà el cel a la terra, sinó que diuen farem un viatge on hi haurà problemes. Sabidoria és tenir mecanismes per resoldre aquests problemes. I en l'estructura que s'adonen, intenten resoldre-ho. I sobretot, segona cosa que a mi m'acrida molt l'atenció, de fet, aconsegueixen a ser amics. Són persones de molt diferent condició, inclús d'edat, d'origen i d'història. Conviven a un espai molt petit, i per tant, les dificultats... Clar, no les apunten a les bregues, són prou intel·ligents. Però sense cap dubte que n'hi deia més de dues i més de tres. Però el problema no és que hi hagi la brega és natural. Creixem gràcies al conflicte. Si no hi ha conflicte, no creixem. El problema, la sabidoria, com vos deia, està en tenir mecanismes per convertir la brega en vocació d'amistat. I aleshores ells conviven bastant de dies a dins el vaixell aquest i acaben, parteixen amics i acaben més amics. En Miquel Clar té interès de dir a cada passa que donen un testimoni d'amistat. Afegeix de bon humor. El bon humor és una de les gràcies dels déus. Diuen que ningú arriba a ser madur que no sigui capaç de riure-se'n d'ell mateix. Però també va bé aprendre a riure només un poc de nosaltres i dels altres en nosaltres. Alerta, el bon humor no és el mateix que l'ironia. L'ironia és una arma de derrotat, de perdedor, és dir el que no t'atreveixes a dir. Però el bon humor és la capacitat de posar una glopada d'aire fresc quan és una hora baixa d'estiu. No? I el bon humor és allò que relativitza el present en funció d'un futur que encara no ha arribat. A cada passa hi ha petits signes de bon humor entre aquesta gent. Una altra cosa que també volia sotmetre a la vostra, o compartir amb vosaltres, és la capacitat de persones tan distintes de crear un espai de convivència comuna. Això és una de les coses que avui tal vegada necessitem més. No és que, ho ha dit molt clar ell, si la casa no està composta per individus, és una gàbia sense ocells. No és que ells vulguin renunciar a ser cada un el que ell és. El capellà és el capellà. I el coordinador és el coordinador. Però tot plegats constitueixen un espai on cadascú, sense deixar de ser ell mateix, aprèn la importància que té en nosaltres, en nosaltres. La lluita per estar, en definitiva, per resoldre problemes. I amb això jo m'atreveix a dir, això ho vaig dir en aquell article que vaig escriure, que llegir aquesta... que jo vos recomano que enviqui ho faceu, que llegigueu el quadern, hi ha moltes de petites espurnes de paciència. O sigui, sabeu que la gent era pacient en sols defectes dels altres. La paciència avui és una paraula que té mala premsa, perquè apareix una derrota. No és així. Paciència ve de patir. I si estimar és sofrir, si estimar és patir, la paciència és un nom de l'amor. I com que avui la gent, clar, penseu, per exemple, quan nosaltres érem els lots, el que esperàvem els reis. I les vegades que els reis eren magres, perquè clar, nosaltres no ho sabíem, però si el pressupost era magre, els reis eren magres. Però es passaven tot l'any per aquella jugueta. Ara, els lots ja juguen més, ensacats, sabon, ja la jugueta, que no la jugueta mateixa, perquè és el que les crides atenció. Tenir massa coses disminueix la capacitat de... Ho vull tot i ho vull ara. Era una frase del maig francès. Molt bé, ho vull tot, però ho vull ara. I si no és ara, ja no m'interessa. Aleshores, aquesta capacitat de dir... han de renunciar a vegades a un bé avui per un major bé per demà, això s'ha perdut. I aquí, si llegiu aquest text, veureu que donen un testimoni a aquestes persones d'una certa paciència ells entre ells. En aquest temps del consum, que defineix la nostra època, aquesta actitud que ells han anomenat quan havien de mestre un reboster, però no les bastava un reboster, sinó que havien de tenir també un administrador i un cuiner. Per què tants? Perquè els entrells cercassen el peix més barat. Una cosa que crida molt l'atenció
és l'austeritat de vida que duen aquestes persones. En el temps del consum salvatge que defineix la nostra època, no serà de vegades recordar que una vida més prop de la naturalesa, més dins la mà, més allunyada de les sofisticacions a les quals ens obliga la cultura capitalista actual, en què sembla que només allò que costa molt té sentit i val la pena, és alliberador dir, alerta, no hem de tudar res. I si l'error no s'acaba, torna a sortir vespre. No? Dir, coses que eren un temps freqüents, avui en dia no ho són. Veus, avui en dia han hagut d'aprendre, però mos costa molt. Les coses no valen més per lo que costen, sinó per grau de tendresa amb què estan fetes. I això és una cosa, una lliçó molt important. T'estim molt. I com que t'estim molt, te compraré un diamant que val 100.000 euros. I diu, m'estima molt, perquè li ha costat 100.000 euros. Bueno, si les té, per exemple, jo, per molt que estimi una persona, no el puc fer en aquest regal. Jo no el puc fer. I crec que aquí d'aquí ens molt poca gent també el pot fer. Podries dir, no l'estimaré prou fins que jo tingui aquesta capacitat. Vals per el teu compte corrent. Això és el que m'ho diuen. Vals per el teu compte corrent. Això és fals. Vals per la teva capacitat de tendresa. I això aquesta gent no ho tenien estudiat i teoritzat, com jo ara vos ho dic. Però en el seu dia a dia, a través de l'austeritat de vida, anaven visquent i anaven fent això. I per acabar, també diria que tenen dues coses més. I cap. Una, capacitat d'obertura. És sorprenent que una gent que no té estudis, llevat d'esquipallà, que és dels estudis del seminari, no? Que pintura en aquell temps no eren cap cosa de l'altre món, no? Gent que tampoc no té títols acadèmics, no? Tenen una curiositat immensa. I quan van a un poble, tot d'una se'n van al rector, o se'n van al potecari, o se'n van a les persones que consideren que les ho poden aclarir. Què hi ha en aquest poble que mos pugui interessar? Teniu present que en aquell temps, Pontura, van arribar pobles que no hi havien estat mai. Ara tothom està per tot. Però en aquesta època, 1899, la gent naixia aquí i se moria aquí. I Pontura no havia posat mai els peus a Palma. I ells les passava igual. Però una de les finalitats d'aquesta volta a Mallorca és conèixer la nostra terra. I per això tenen una obertura que jo crec que és envejable. Obertura, que significa curiositat, i que ells diuen, ho hem de recordar, perquè de tant en tant m'ho anirà molt bé, tornar-me a reunir i contar-me les històries que aquí hem viscut. I aquí, recordant una cosa que a mi és tal vegada que més m'ha agradat de totes les que he après llegint o fent aquest article o llegint aquest llibre, que és l'impacte que els provoca la bellesa. Si ara ells me sentissin, dirien, quina persona més torpe, nosaltres no mos ho vam preguntar mai, que anàvem a fer una excursió per descobrir la bellesa. Bueno, però això no és lo interessant. Lo interessant és que l'impacte que les va fer, la bellesa de Mallorca d'aquell temps, contínuament surt una i una altra vegada en aquest quadern. Fixeu-vos en aquesta frase. Són Artà. I Artà fan una visita a les coves. I volen una muntanya que li diuen el Sagrari. I ell diu, escriu, dia 28 de juliol, per cert, festa de Santa Catalina Tomàs, diu, es veu el Sagrari just davant. Un et sent instintivament obligat a doblegar-se el genoll dret per fer una reverència. És una frase, com veus, molt senzilla, perquè el temps davant del Santíssim se feien les reverències al genoll dret. I ell diu, se veu el Sagrari, és una muntanya, si hi ha pil a fi. No? I diu ell, un, potser segurament, ell se sent instintivament obligat, a doblegat genoll dret per fer-se una reverència. I totes les coses que van veient recorden aquella frase que us heu sentit parlar, ho heu sentit dir qualque vegada del Ramon, de Sant Agustí, que diu, oh, tard vos he conegut, suprema bellesa, sempre antiga i sempre nova, tard vos he conegut. Són un grup de persones que mai més oblidaran les experiències de profunda bellesa que han descobert en aquest viatge. En Dostoyevsky, que és un pensador rus, com sabeu, va escriure un llibre titulat L'idiota, no? On diu una frase que ha donat la volta en el món. Només la bellesa salvarà el món. No? Només la bellesa salvarà el món.
i la fa repetir en el gran inquisidor, que recordeu la llegenda del gran inquisidor, que resulta que el bon Jesús torna a la terra i el gran inquisidor l'envia a demanar. I li diu, no mos convenç, no, tu no hi pots estar aquí, nosaltres. I el condemna a mort. I li diu, perquè tu parles d'una bellesa que salvarà el món, i en altres el que no mos interessa és que el món se salvi. Una altra frase que també és famosa, diu, la bellesa és la ferida per on entra la llum. No? Aquesta gent, sense donar-se en compte, varen fer un homenatge a Mallorca, un homenatge a Mallorca, de la qual descriuen moltíssimes de coses que nosaltres avui ja no podem veure, i en el mateix temps varen fer un homenatge a una determinada actitud davant la vida que en el temps de la bellesa passa per totes aquestes altres actituds que jo vos he descrit. Certament, certament, en aquell temps, la religió cristiana ocupava un lloc que avui tampoc ja no ocupa. Però en aquell temps les era impensable, per exemple, un diumenge no anar a missa. Per tant, organitzaven l'assumpte perquè el diumenge recalassen a un lloc a una hora en què hi era missa i hi poguessin anar. Com també compten ells que cada vegada que començaven a dinar o a sopar s'assenyaven i resaven un Pare Nostre. No és perquè hi hagués només un capellà que els obligués a fer-ho, sinó perquè d'alguna forma tots ells compartien aquesta forma. Jo, ja, per no cansar-vos, només insistint en que teniu una sort de ser del mateix poble i aquesta gent, són uns avantpassats recients, que així com altres se dedicaven a tocar tambó o fer altres coses, ells varen tenir l'acudit d'organitzar una genialitat, no tant una volta a Mallorca, com el fet de voler compartir un espai petit durant un temps que ells consideraven il·limitat i que, de fet, no acaba el quadern el dia que va acabar l'excursió, sinó que acaba alguns dies abans, però llavors encara compta que compraren un meló. I no saben cert, o no se sap cert, si s'aturaren a Palma i ho donaren per acabat, o si llavors de Palma continuaren fins aquí. Però jo crec que sí que és una sort que vosaltres teniu de ser descendents d'aquesta gent que varen ser capaços de fer una cosa interessant. Avui la farien d'una altra manera. Avui s'endurien un ordenador i tindrien una brújula d'aquestes electròniques que van davant, davant. No els acostaria tant, però no ho farien amb un llut, ho farien amb un jot o el que fos. Però l'actitud, això és el que crec que a nosaltres ens interessa, l'actitud és la mateixa. Aquesta voluntat de paciència, voluntat de feina coral, capacitat de fer un tu amb un nosaltres que no s'ha mengit jo, sinó que li doni espai. Tot això són coses que ells tenien i feien com a natural i que nosaltres podem aprendre d'ells per treure-ho també en els que vindran darrere. Què passaria o què passarà d'aquí 125 anys? Què llegiran de nosaltres els vostres fills i els vostres nets? Això és una bona pregunta. Molt bé, moltes gràcies.